Hola, què tal? Com estan? Molt bon dijous. Finalitzem aquest 2015 i ho fem parlant de núvols eixuts a causa de fronts atlàntics que arriben desgastats. El segon d'aquesta setmana i l'últim d'aquest 2015 ens creua just avui, però com a molt deixarà o ens està deixant un ambient variable, sense gaire possibilitat de pluja ni pràcticament cap gota. Fotografia que ens capta d'arxiu amb Ferran Planella o aquesta segona imatge des de Sant Miquel de Sacot. També aquest front pot deixar clarianes entre mig perquè arriba aquí a les comarques de Girona i es descohesiona, es desfà, es desdibuixa i es resseca. Per tant, és poc capaç de deixar precipitacions. Fotografia, com dèiem, d'en Melcior Badosa des de Sant Iscle de Colltort, des de la zona de Sant Miquel de Sacot. Perdó. Què passarà aquest primer dia del 2016? Doncs anem a veure a través del mapa de símbols. Aquest divendres serà una jornada un altre cop variable, aquest dia de Cap d'Any, perquè ens trobarem entre diferents masses de núvols que ens van creuant. El front d'avui marxarà demà, a primeres hores quedaran restes de núvols, però a mesura que avanci la jornada arribarà la massa de núvols que en diem prefrontal del front de dissabte, que podria ser una mica més actiu, ho veurem a l'avanç del pronòstic. Per tant, demà serà una jornada tranquil·la, però amb nuvolositat variable, amb tendència a fer-se cada vegada més espessa aquesta nuvolositat, especialment cap al sud, cap a la serra transversal. Fins i tot no descartem que el cel pugui quedar tapat, però en general, jornada variable sense possibilitat de precipitacions. Les temperatures mínimes continuen amb força disparitats en funció de la zona, en funció de si hi ha núvols prims o no, podrà baixar més el termòmetre, i en funció de si bufa una mica de vent de ponent a causa d'aquest dinamisme frontal, el termòmetre quedarà més alt. És el cas de les planes d'Hostoles o de Sant Feliu de Pallerols, on la temperatura mínima podria quedar alta, valors de 5 a 6 graus, 1 grau sota zero a Vall de Bianya, 2 graus positius a Olot, 3 graus, 4 graus a la resta de municipis i les màximes entre els 12 i els 14 graus. El fet que es vagi tapant al migdia doncs farà que entri menys radiació solar i, per tant, que no pugui enfilar-se tant el termòmetre. A la resta de comarques de Girona, Cap d'Any també interfrontal entre la massa de núvols d'avui, el front d'avui i el front que ens arribarà dissabte, però la part prèvia ja començarà a afectar-nos demà a la tarda. Per tant, a mesura que avanci el dia, els núvols han d'anar increscendo, han d'anar en augment fins a deixar el cel entre variable i tapat, però amb poca possibilitat de precipitacions. Podem esperar forces núvols, però poca pluja i temperatures sense canvis significatius. Abans de pronòstic, per conèixer i per saber aquest temps dels primers dies del 2016, temperatures com una muntanya russa a causa d'aquest dinamisme frontal. Dissabte baixen, diumenge tornen a pujar, dilluns pujaran més perquè arriba una embranca càlida abans d'un altre front, i dissabte el front que dèiem doncs podria deixar el cel més tapat i podria tenir una mica més de cara i ulls, però no s'espantin o no s'il·lusionin, no esperem pluja general, sinó algun ruixat. Veurem com acaba afectant. Diumenge, jornada de clarianes, temperatures que seguiran més baixes, i dilluns pujaran les temperatures, però quedarà l'ambient variable mig ennuvolat amb el pas de diferents masses de núvols desgastades que no deixaran precipitacions. Per tant, ara per ara, atents a què pugui fer el front de dissabte, que podria deixar els primers ruixats d'aquest 2016 després d'un 2015 que ha acabat força, força eixut. I volem finalitzar amb aquesta fotografia que ens capta en Felip Ontoria, d'arxiu de l'octubre del 2015, però que pot resumir el temps d'aquests dies de pas de masses de núvols eixutes, desgastades i resseques, que com a molt poden deixar el cel tapat de manera local o el cel variable, però no són suficientment actives ni energètiques ni desenvolupades com per deixar aigua o precipitacions. Fotografia des de Sant Iscle de Colltort. Ara sí, nosaltres ens acomiadem aquí. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos al llarg de tot aquest 2015. Bona entrada d'any i fins demà.